És un acte molt emotiu en el que es parla sobre memòria, en el que es parla sobre dolor, sobre capítols que encara no estan tancats, sobre buscar, no? Escarbar en els registres de la dictadura on han anat a parar, no? les nostres persones volgudes, no? Aquella gent que encara estan en el nostre record. I volia fer un poema que en aquest cas és de Salvador Espriu, que és el número 46 de La pell de brau, un llibre preciós que també està escrit des de l'exili, no? I parla molt de l'Espanya dictatorial. Està escrit l'any 1961 i el poema està encapçalat per uns versos que diuen: de vegades és necessari forçós que un home mori per un poble, però mai no ha de morir tot un poble per un home sol. És una crítica ferotge contra qualsevol tipus de totalitarisme, evidentment contra la dictadura franquista, però ahí queden aquesta declaració de principis en 4 versos que ens remet, no? A aquesta època en la que havíem de lluitar contra la dictadura i que encara avui dia segueix vigent este poema. La pell de brau 46, Salvador Espriu. De vegades és necessari forçós que un home mori per un poble, però mai no ha de morir tot un poble per un home sol, per un home sol, per un home sol. Recorda sempre això, se farà. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills. Que la pluja caigui a poc en els sembrats i l'aire passi com una estesa mà, suau i molt benigna, damunt els amples camps que s'ha farat visc eternament. Que la pluja caigui a poc en els sembrats i l'aire passi com una estesa mà, suau i molt benigna, damunt els amples camps que s'ha farat visc eternament. En l'ordre i en la pau, en el treball, en la difícil merescuda llibertat, llibertat, llibertat. N'hi ha moltes de les pancartes que porteu. La primera volta que vaig anar al cementeri general de València i vaig veure aquell monòlit que n'hi ha construït en la fossa setena de la dreta que diu: dedicado a todos aquellos que murieron por la España que creían mejor. Que la veritat és que posa els pèls de punta perquè sembla com que posa en un mateix nivell, no? en un mateix plànol víctimes i botxins. Calculeu la indignació que pot arribar a sentir la gent que encara està buscant on són soterrats els seus éssers volguts. Moltes vegades quan es parla de memòria històrica sembla que és una cosa del passat, una cosa obsoleta, però n'hi ha molta gent que a dia d'avui sent el dolor en la pròpia pell en el present, no? en l'actualitat. Per això vaig escriure aquesta cançó que es diu Fosses del silenci. Per la vostra lluita, reparació i justícia.
sense cap contemplació, profanant la nostra història amb absoluta impunitat. La justícia es tapa els ulls 4 dècades després. Els crims de la dictadura encara no han sigut jutjats. No descansarem, seguirem recuperant la memòria saquejada, exhumarem la veritat, traurem a la llum del dia les ferides del passat que encara resten obertes i mai no deixen de sagnar. Perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van renunciar a la seva llibertat, que van morir sordament lluny del camp de batalla. Encara queda gent que vol seguir investigant, que no es conforma amb el silenci com a única versió oficial. Encara queda molta gent que continua escorcollant tots els registres del franquisme i cercant els seus familiars. Inevitablement arribarà un dia en què els murs que s'han alçat sobre les fosses començaran a trontollar. Els mausoleus de la vergonya cauran pel seu propi pes. Perdran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van posar preu a la seva dignitat, que van morir sordament lluny del camp de batalla.